Banco Bilbao, i ell no, però els seus camarades li haurien fet la feina. O sigui, Granollers hi havia, era el terror, el que hi havia allà. Se sent bé? Llavors, només en grups reduïts, com podia ser el taller del Garrell, era Amador Garrell, era Amador Garrell, el pare. Es deia el mateix que el dibuixant, el grafista. I amb aquest taller doncs, hi havia tots els que no haurien trobat feina en cap altre lloc. Se'ls arreplegava tots allà. Sí, era una manera d'ajudar-los, no? Bueno, com a anècdota diré que després de sortir de la presó i tal, em vaig trobar el Víctor Pey i em va premiar per la nostra acció. El seu premi va ser, em va abraçar i em va dir gràcies. De quina acció parles? De quan vaig sortir de la presó. O sigui, això va ser el gran premi de la meva vida, no? Que l'acció aquesta, la del banc. Sí. Aquesta arribarem després. No, però em refereixo que Granollers era una ciutat molt tancada. Després em va sobtar molt que van començar a sortir polítics per tot arreu, no? Però amb els anys 60 tothom estava amagat. Es feien petites accions, com ja et dic, el de Gibraltar espanyol, i un dia obre la porta i es troba un roc amb una etiqueta que deia això és el que et toca a tu del penyó, queda-te'l, i calla, saps? En fi, però tu preguntes sobre coses concretes, perquè jo marxaré per les rames, és l'edat, tu conta això. Tu treballaves Jo vaig començar a treballar a Can Garrell. A l'any 60? Mira, a l'any 61. Jo tenia 11 anys. I allà et vas trobar en aquest ambient de... Esclar, jo això ho desconeixia, jo venia de cuidar cabres. Jo abans d'anar a l'escola anava a portar les cabres del camp, o sigui que jo tot això ho desconeixia, perquè si Granollers hi havia repressió, imagina't tu amb un petit poble de 300 habitants de la província d'Almeria. No és que hi hagués repressió, és que no hi havia res. És més, en aquella època encara hi havien trobat algun guerriller que la Guàrdia Civil el posava davant de l'Ajuntament mort perquè la gent veiés. O sigui... Que es mantés, allò... Sí, però, bueno... A Granollers aquesta impremta jo vaig entrar perquè, a veure, amb 11 anys ja tenies que treballar, tu. Es necessitaven diners a casa i tenies que treballar. I el primer que em va sobtar va ser això, que vaig arribar allà i a l'hora d'esmorzar agafen tots el seu esmorzar i el posen en conjunt. Això ja em va sobtar moltíssim. I després les discussions que tenia Pablo amb Víctor, perquè un era castellà i a més jo penso que era oficial de l'exèrcit republicà. Pablo Martínez. Ell vivia a les Franqueses. I a més em va estranyar també molt una cosa, perquè una filla seva va agafar i es va juntar amb un home. No es va casar. I esclar, tot això, tothom es casa perquè era la seva filla. I ella m'ho explicava. Saps? O sigui, d'una manera o l'altra, la impremta Garrell em va fer ideologia. Va ser la teva primera escola de formació. Sí, va ser la primera escola de formació, efectivament. El Víctor Pey, has parlat abans. Víctor Pey, Manolo Alarcón i Pablo Martínez. Pablo Martínez era el més radical de tots. Els altres callaven. El Víctor callava molt, però també discutia, també deia la seva. Bueno, aquí un nano de 11 anys vaig començar a pensar sí que es pot canviar, no? Si aquesta gent, a més és una gent que jo estic agraït perquè, coi, vulguis que no, 11 anys a Granollers hi havia no fam, però hi havia necessitat, sobretot a la gent immigrant. Llavors, això que ells t'ajudessin, que ells, per exemple, com a anècdota, treballàvem, l'aprenent no tenia hores. L'aprenent començava una hora abans que els oficials i marxava quan l'amo deia adéu. Amb això el Garrell sí que era amo. Sobretot el seu fill Josep eren amos. I, bueno, vaig fer moltes hores i el Manolo Alarcón em va dir et tenen que pagar les hores a tant. Esclar, jo anava fent hores i ja va arribar al cap del mes i vaig dir, bueno, i què hi ha de lo mío?
els aprenents no cobren. Va ser la resposta. I llavors va haver una mica d'enrenou perquè els oficials van dir que això no era així. Saps? Però bueno, vaig optar per fotre el camp. Vas marxar d'aquí? Vaig marxar d'aquí, però ja portava el... I vas continuar mantenint relació amb aquesta gent? Sí, però esclar, al carrer ja no és el mateix que treballar al taller, que pots parlar de tot, perquè la gent és de confiança, a més, tots eren represaliats, tots. I esclar, aquí hi havia més confiança. Al carrer la gent no parlava. Com era el Granollers d'aquella època? El Granollers d'aquella època? Te lo digo como inmigrante, una mierda. Una mierda. Una mierda, a més que estava alimentada aquesta merda per als feixistes. I era una manera, el mateix que avui, no? Immigrante és ladrón, l'immigrante és l'immigrante. El mateix. Però també hi havia l'altra part, que és que la gent que havia vingut de fora no feia grup, feia club i no sabia res de Catalunya, no li interessava res de Catalunya. Esclar, és que dues societats diferents. Sí, i continuen estant dues societats diferents. Si t'hi fixes una mica, veuràs que hi ha dues societats diferents encara. Llavors, a Granollers d'aquesta època, per un cantó estàvem els que havien vingut de fora, i els d'aquí, i bueno, els que havien vingut de fora volien fer calés. I els d'aquí doncs volien mantenir l'essència de Catalunya i tal, però de política segurament parlaven entre ells, o sigui, no era algo que no sortia fora. Tu com vas començar, a part d'aquesta primera relació amb els teus companys de feina, en quin moment comences a tenir alguna activitat política, sindical? No, sindical allà, l'únic sindical era la CNS, que hi havia una sèrie d'energúmenos allà, que quan la gent anava a reclamar, a la nit els anaven a explicar. Es posaven la capuixa i els anaven a explicar. Però les primeres comissions obreres no... No, perquè és que les comissions obreres van néixer a partir de la lluita al País Basc, a les mines asturianes, és quan van néixer. La comissió obrera llavors no era més que tota la gent amb inquietuds i de sindicats es van ajuntar i van fer una comissió obrera. Per què? Perquè no podien anar a parlar amb el patró i dir la UGT demana això. Llavors eren els representantes obreros de la comissió obrera. El que passa que després el PSUC, el Partido Comunista d'Espanya, va tenir molta vista i es va dedicar a oficialitzar-les, que ells eren la comissió obrera. Saps? O sigui, va anar així, però les comissions obreres al principi era gent de tota mena, que s'ajuntaven justament per un acte concret de vaga, de reivindicació, o sigui, no era el Partit Comunista com va acabar estant. Però tu en quina època, en qui primer et relaciones? En quins grups? Socialistas, Víctor Pey y los suyos eran nacionalistas, seguramente eran esquerra, o sigui, segurament eren esquerra, i llavors el que això vaig guanyar amb aquestes relacions diferents és fer una idea pròpia. Que en principi quina seria aquesta idea? En aquell moment, Sería el poder corrompe y el poder absoluto corrompe totalmente. Sería esto. I en quin grup, abans no havies parlat de les joventuts, que en principi t'havies relacionat amb gent de les joventuts del PSUC o del... Sí, gent de les joventuts. A veure, aquell, l'home que ens ajuntàvem i ens donava les octavetes i tal, o sigui, aquell no era cap jove, o sigui, no estava a les joventuts, sinó que hi havia grups diferents. Hi havia un coordinador que en aquest cas era aquest home del PC. Aquest home era PC, no era PSUC. Què era? Te'n recordes el nom? No me'n recordo el nom. Era un home que anava sempre molt... I estem parlant de finals dels 60 ja? Sí, 66, 67.
I bàsicament què fèieu? Repartir octavetes? Repartir octavetes quan hi havia... Hola. Quan hi havia algun problema concret al Baix Llobregat, que és on també es remenaven i tal, era la coordinació per fer algun Granollers d'ajut. I en aquest grup quant temps vas estar? Doncs aquest grup vaig estar just als 18 anys, arrel d'una discussió sobre ETA. Jo no en tenia pas, o sigui, com podies anar amb un pamfleto, et podien fotre una pallissa, et podien empresonar, quan hi havia una altra gent que es jugava la pell. Tu et jugaves la pell per un paper. Els altres se la jugaven, o sigui, però en defensa. I amb aquesta discussió doncs, vaig decidir que finish. I després, cap on vas anar? Després vaig anar a Eivissa. O sigui, i en allà vaig contactar amb gent de l'Europa, o sigui que eren anarquistes, o sigui que es volien separar de la societat, i això em va obrir un camí. Després ja va ser França, i a França ja vaig començar a militar amb gent del CRAC. La gent del CRAC eren anarquistes, eren com unes revolucionàries anarquistes, que justament ells estaven fent tota la història aquesta del Pirineu. Al Pirineu feien comunes llibertàries i l'estat francès se'ls va carregar tots. Aquí, o sigui, és on ja vaig veure ja que era l'únic camí. I a Granollers, en aquest camí, vas trobar algun company o estaves més aviat sol? La despolitització de la població de Granollers era pràcticament total. La majoria dels polítics que van sortir després perteneixien a Acció Catòlica. Acció Catòlica, o sigui, tenia inclús els Esquerra Republicana, els Gurri, feien reunions, perquè aquí ja era més avançat i veies que s'ajuntava molta gent, i jo ja coneixia més o menys com anava la història, i deies, mira, Acció Catòlica. I era gent que pràcticament tots van sortir d'Acció Catòlica. Llavors amb mi no ells amb mi sí, jo amb ells no tenia res a veure. De catòlico muy poco. I en gent que vingués de la CNT d'abans de la guerra, vas poder establir alguna relació? No, aquesta gent era molt malfiada, havien patit molt, i a més tu compta que un immigrant que arriba sense el recolzament del grup o de coneguts, era jugar-se-la. És que tot això era jugar-se-la, o sigui, un foraster, perquè al fi i al cap jo era un foraster, o sigui, jo allà no estava amb les històries que podien tenir a Granollers. Doncs era jugar-se-la. Després sí que hi ha un moment que comencen a haver-hi més grups, no? Hi ha un grup del PSAN, a Granollers... Sí, surten de la universitat. O sigui, l'obertura de la universitat a la classe obrera, perquè això va existir durant el franquisme, es va obrir la universitat. O sigui, el treballador tenia diners i llavors en allà és on es va fer el gran canvi intel·lectual de la gent. I en aquesta gent tenies relació en aquests grups que anaven sortint? No. Podia tenir una relació de hola, adeu, i ells sabien, jo sabia, saps? Però cadascú feia la... Efectivament, és que era jugar-te. Tu no podies dir-li a un d'un grup diferent al teu el que tu volies fer o el que tu pensaves. O sigui, a grans trets sí, tu podies dir, mira, jo penso que... Però jo penso